Jo sóc la Margherita. Jo sóc la Tuixén. I som les filles Follen. Estem a l'Espai R, que és el nou espai que hem llogat al Poble Nou. Estem fent unes obres per poder-hi assajar a gust amb un parquet nou. Doncs les filles Follen vam començar fa 3 anys a treballar juntes arrel de l'Institut del Teatre. I en acabar l'escola ja vam poder treballar més, ara tenim més temps, per tant ens dediquem completament a aquesta feina de fer coreografies. I ens vam associar, ara farà just un any, vam fer l'associació Les Filles Follen Entertainment, de manera que també fem, a part d'espectacles escènics, doncs projectes amb videoclips o amb... Alguna cosa audiovisual de diferent format, publicitat, pel·lícules, el que surti. De fet, el mitjà audiovisual ens interessa molt des de tots els punts de vista. La relació amb el videoclip em sembla que depèn molt del director. És a dir, nosaltres hem col·laborat bastant amb Canadà, tot i que Canadà també són 3 directors i els 3 són molt diferents, però depèn del director i el projecte. És a dir, n'hi ha alguns que t'ho porten tot pràcticament escrit i és molt clar, és a dir, vull aquests ballarins i vull que facin això, i llavors tu el que has de fer és veure com ordenar-los i veure quins moviments fan, quina composició fan els ballarins, mentre que n'hi ha d'altres que potser són molt més oberts i és com... Vull fer un videoclip amb una coreografia que tracti sobre això, i llavors tu has de, com de potser buscar més. Quan treballes en videoclip, el director és qui té l'última paraula, llavors sí que pots potser ajudar o recomanar al director. Jo crec que bàsicament volem fer espectacles propers al públic que l'haurà de veure i de disfrutar. Ens vam conèixer fent dansa i llavors hem continuat mantenint la dansa com a eina per treballar i per comunicar-se i per juntar idees. També altres disciplines, i que no sigui només dansa contemporània, que és una disciplina molt àmplia que també de seguida dialoga amb altres disciplines, però també és una disciplina que es queda molt dins del sector seu i una mica elitista, una mica difícil d'entendre. Llavors ens interessa poder arribar al públic i pensar, una persona que no entendria això, com li podem fer arribar? Llavors ja ho girem. Ara, per exemple, s'ha constituït una plataforma que es diu Plataforma CRIM, Creadors Emergents en Moviment, a Barcelona. Són 50... I això és una mica per fer pinya davant dels problemes del sector, les crisis, i ajudar-nos i compartir recursos. Vull dir que amb la il·lusió a vegades també sembla que puguis portar les coses endavant. Sí, intentem contagiar la il·lusió als altres.